Trobar escorpins al desert de nit és força fàcil. Tot el que cal és una torxa ultraviolada perquè els escorpins són increïblement fluorescents. Fluorescència significa que un cos absorbeix la llum ultraviolada i torna a irradiar-la en la part visible de l'espectre. Brillen amb un color verd neó fulgent. Però els escorpins no són els únics animals fluorescents. Meduses, amfibis, mussols i fins i tot ornitorrincs brillen sota la llum ultraviolada. Sóc al desert, a prop de Bakersfield, Califòrnia, buscant escorpins amb Carl Klug, professor de biologia a Cal State University. En Carl estudia la fluorescència dels escorpins des de fa més de 10 anys. Si tens una llum negra, és molt fàcil. Si hi són, es localitzaràs. Sembla que està en posició de defensa, oi? Content no ho està. Ja. Agafaré el meu equip de captura d'escorpins d'alta tecnologia. És una baixallengües pintat amb un marcador groc. Així que és fluorescent amb llum negra i pots veure on és. Entesos. Aquesta tècnica consisteix en posar el flascó darrere d'ell i després davant. Impressionant, molt bé. Li donem una oportunitat? N'he vist un. Una empenteta suau, sol encaminar de costat cap enrere, som-hi, tira-ho amunt. Increïble! Increïble, però l'atraparé. Però per què són fluorescents els escorpins? Tinc unes 12 hipòtesis. Les pots anar comprovant. Tens 12 hipòtesis sobre per què són fluorescents? De fet, 6. He exagerat una mica. Gairebé tots els escorpins són fluorescents. Jo no els he vist, però uns que viuen en unes coves no ho són, però serien un grup reduït. Tots els altres escorpins són fluorescents. Una possibilitat és que es tracti d'una relíquia. Seria un tret que van desenvolupar quan van sortir a terra i no l'han perdut. Un producte químic amb altra funció i que, incidentalment, és fluorescent. Hi ha molts productes químics fluorescents, vull dir, tenim fluids corporals interns que ho són, i és clar que aquests mai estan exposats a la llum ultraviolada. Per tant, que aquesta fluorescència tingui una funció és una mica estúpid. Aquesta fluorescència és quasi del mateix color que un escorpí, però clarament no ho és. Té el color una mica apagat. Però això què és? És plàstic. Ah! Volia saber si els escorpins eren fluorescents per atraure insectes. Sí. Com ho vas comprovar? El que vaig fer va ser utilitzar escorpins captivats com aquests. Vaig agafar-ne la meitat i els vaig submergir en un vernís marí que bloqueja els rajos ultraviolats perquè no siguin fluorescents. Després vaig agafar paper matamosques, els vaig posar fora, un al costat de l'altre, per comprovar el nombre d'insectes voladors atrapats en cadascun. Bé. Vaig sortir a la llum de la lluna i vaig fer el mateix experiment tant amb la lluna nova com amb la lluna plena. I el resultat va ser que amb la lluna nova no hi havia diferència en el nombre d'insectes capturats pels escorpins fluorescents i no fluorescents. Però amb la lluna plena hi ha una llum ultraviolada, bonica i brillant, i la diferència era clara. Els fluorescents van agafar menys insectes. Això va contra la intuïció. Sí, mostrava que la meva hipòtesi anava errada. Fet que passa sovint. Bàsicament, no utilitza la fluorescència per atraure insectes. De fet, la fluorescència pot anar en contra de la seva capacitat per capturar insectes, voladors almenys. Una pregunta. Si la fluorescència d'alguna manera és perjudicial per l'escorpí, alguna utilitat deu tenir, no? Exactament. Alguna cosa ha de contrarrestar aquesta. Negativitat. Negativitat, sí senyor. Els escorpins estan molt ben adaptats al que fan. Una de les coses interessants és que són realment capaços de metabolitzar el ferro i el níquel. I aquí, a la pinça i a la punta de les urpes, tenen bàsicament ferro per enfortir-les. Ferro i níquel al final de la cua? Sí, veus que el color aquí és una mica diferent? Això és degut al ferro. Em sembla molt agressiu. Un dels aspectes que més ens interessen és com veuen. He vist dos ulls aquí. Vejam, aquests són els ulls del mig. Les dues taques fosques. Sí, aquí hi ha un grup de tres ulls i altres tres per descomptat a l'altre costat. Són simètrics, així que tenen 8 ulls en total. Poden detectar la llum en parts del seu cos que no són els ulls? Sí que poden, sí. En un experiment, el 1968, els científics van posar escorpins en plaques de petri mig cobertes. Després els van exposar a una llum brillant i tots els escorpins es van amagar ràpidament sota la part tapada. Llavors van pintar-los els ulls, de manera que no hi podien veure, i van repetir l'experiment.
Però quan van encendre el llum, el 93% de les vegades els escorpins encegats es van escapolir cap al costat cobert. La troballa va ser notable. Els escorpins no necessiten els ulls per detectar la llum. La perceben amb el cos. Va demostrar que a la cua tenen el que s'anomena un sentit de la llum extraocular, perquè poden detectar la llum amb la cua. No poden formar imatges, això no, però sí detectar la llum. La cua d'un escorpí detecta la llum? Ah. Una hipòtesi és que l'utilitzen per comunicar-se entre ells. La idea és que l'utilitzen per determinar principalment si un altre escorpí és o no de la mateixa espècie i aparellar-s'hi. Una hipòtesi amb la probabilitat força baixa és que l'utilitzin com a camuflatge perquè absorbeixen la llum ultraviolada. Si es troben en una superfície que absorbeix la llum ultraviolada i hi ha un organisme que veu en la llum ultraviolada, com fan els mussols, es camuflarien fàcilment. És una possibilitat, però no hi ha tants organismes que vegin en la llum ultraviolada, ni tants que, paral·lelament, s'alimentin d'escorpins, així que aquest supòsit no en fa el pes. Vols que m'hi apropi? I som-hi, ho veus? Fet. Una de les teories és que els escorpins van sortir de l'aigua durant el període silurià fa molt de temps. Hi havia molts més rajos ultraviolats a la llum del sol, perquè no teníem una capa d'ozó, no hi havia, com se sap, tot allò que ara bloqueja els rajos ultraviolats a l'atmosfera. La idea seria que la fluorescència actua com a protector solar. Com una manera d'absorbir els fotons ultraviolats perjudicials i transformar-los per evitar que penetrin al cos i causin danys. Entra-hi! Aquí el tens, fet! Hi ha hagut d'altres una mica més agosarades. Hi ha una d'elles que, per la qual em vaig decidir al final, seria que l'utilitzen com a part del seu sistema sensorial per detectar la presència de llum a l'entorn. Aquest va ser l'experiment que vaig fer en renunciar a la idea inicial que vaig dir que no va funcionar. Va ser molt senzill. Vaig posar un escorpí a cada una d'aquestes plaques. Després els vaig exposar a una llum ultraviolada. Vaig mesurar quant de temps van passar exposats i no exposats i quantes vegades van anar endavant i enrere. I ho vas comprovar amb escorpins fluorescents i no fluorescents? Exacte. Vaig desenvolupar una tècnica per eliminar, o almenys reduir, la fluorescència dels escorpins, simplement exposant-los durant llargs períodes de temps a llum ultraviolada. Es tracta de treure la substància química que causa la fluorescència a l'exoesquelet i fer un fotoblanqueig. I es degrada? Sí, perquè fas que el producte químic ja no funcioni correctament. El que vam trobar és que els nivells d'activitat canviaven significativament. Quan els exposes a la llum ultraviolada, els escorpins sense fluorescència actuaven com si estiguessin a la foscor. No hi havia cap diferència entre el seu comportament a la foscor i en la llum ultraviolada. Mentre que, quan hi havia llum ultraviolada, els fluorescents reduïen els seus nivells d'activitat. Quina n'és la conclusió? La conclusió d'això és que la fluorescència actua com una manera de detectar la presència de llum ultraviolada. Un altre investigador anomenat Douglas Gaffin es va empescar una frase fantàstica. M'agradaria ser-ne el creador, però és seva. Diu que és un detector de fotons de cos sencer. Per tant, forma part del seu sistema sensorial. El que no sabem és el motiu pel qual volen detectar la llum ultraviolada i que els ha fet convertir tot el seu cos en un detector de fotons. Sospito que té a veure amb determinar si hi han de sortir o no de nit. La idea és que quan la llum ultraviolada incideix en el cos d'un escorpí es fa fluorescent? La cua detecta aquesta llum verda emesa i alerta l'escorpí que està exposat i ha d'anar recer? Els escorpins poden passar gana durant llargs períodes de temps, no necessiten menjar sovint, i sortir a buscar menjar és perillós per ells. Per això no surten gaire les nits amb lluna. Normalment, els ulls que trobaràs amb lluna plena són els que tenen molta gana i de debò han de menjar. Bé. Si estan ben alimentats, no es mouran. Així que ho fan servir bàsicament com a indicador de l'entorn, de quanta lluventor hi ha. És un indicador de la probabilitat de ser caçat. Els ajuda a valorar si val la pena sortir a endrapar alguna cosa. La fluorescència participa en l'estira i arronsa entre sortir de nit o quedar-se al cau. Exacte!